Vídeo curtet d'avui. Tinc una proposta. Aquest estiu fa temps que no faig cap streaming especial i com que estic mega hiper hipejat pel tema de Legend of Zelda Breath of the Wild, l'alè de lo salvatge, havia pensat de fer una sèrie de streamings aquest estiu, a veure què us semblen. Us he fet un paperet perquè veieu la idea de... no sé si ho veieu bé, espera. Del que vull fer. Començarem amb The Legend of Zelda de la Nintendo clàssica i després de Adventure of Link, que és aquell que és d'escroll lateral. Després passaríem a la Super Nintendo amb Link to the Past i tornaríem a... no, espera, aniríem a Game Boy amb Link's Awakening i després faríem Ocarina of Time i Majora's Mask. Ah, sí, i després tornaríem a la Game Boy, faríem Oracle of Seasons, Oracle of Ages i The Minish Cap. I no sé si és una mica una bogeria, que segurament ho és, perquè són jocs molt llargs i duren molt de temps, però m'agrada fer-los a l'estil speedrun a molta velocitat, val? I ja està.